Bona nit. Sí, dues pel·lícules de cinema i una de plataformes, el que portem aquesta setmana, juntament amb una sèrie de televisió que arriba a la seva quarta temporada. Començarem per les pel·lícules de cinema i ho fem per The Marvels. The Marvels, que és l'última pel·lícula de Marvels Studios, que hem de dir que sí, que és veritat, que es troba amb una mica de crisi, no només de la pròpia productora, sinó també del gènere de superherois, amb moltes ensopegades, amb moltes de les pel·lícules que s'han estrenat, i aquesta arriba aquesta setmana. Veurem a veure en les xifres de recaptació què acaben conduint. De totes maneres, The Marvels és una pel·lícula que ens porta una història simple, senzilla, que uneix les protagonistes que porten la icona de Marvel dintre de l'univers cinematogràfic que hem vist. És a dir, per una banda tenim a Brie Larson, la protagonista de la pel·lícula Capitana Marvel de fa uns quants anys, que també hem vist a les pel·lícules de Vengadores. També s'hi afegeix l'actriu Teyora Parris, que hem vist a la sèrie WandaVision, que adquiria els poders allà i es transformava en una altra Capitana Marvel, i l'altra és Iman Vellani, la protagonista de la sèrie de Marvel Studios de Miss Marvel. Les tres s'ajunten en aquesta pel·lícula per lluitar contra una amenaça espacial. Recuperarem alguns dels elements que havíem vist a la pel·lícula original de la Brie Larson, i en aquest cas sí que hi ha hagut un canvi en la creació, direcció i guió, que és Nia Da Costa, que és la responsable de, per exemple, el remake, o reboot de la pel·lícula de Candyman, que va arribar de terror de fa l'última pel·lícula, vaja, d'aquesta saga estrenada, i en aquest cas la recuperem com a directora d'aquesta pel·lícula, que veurem a veure què ens ha fet. Ens esperem una història d'aventures, entretinguda, sense més. I veurem, doncs, el que hem dit, què passarà en recaptació. Puede transformar la luz en materia, cosa que no había oído nunca. Os lo puedo enseñar. ¡No! Va por todos los planetas que amamos. Yo jamás elegiría meter a nadie en esto. No eres lo único que se interpone entre esto y el universo. ¡Hala! ¿Somos un equipo? Más alto. Más lejos. Más rápido. ¿Quién es un gatito bueno, Gus? ¡Ay, mi madre! No puedo. ¿Te importa? Claro. Pel que fa a més pel·lícules, tenim La bala de Dios, que és una altra de les que s'estrenen fortes aquest cap de setmana, interpretada per Nicolas Coster-Waldau, que és un dels protagonistes de Joc de Trons. Ell era el Jaime Lannister. I per altra banda tenim també a Maika Monroe, que també és protagonista de moltes pel·lícules de terror, és gairebé ja una icona del gènere, que es va donar a conèixer a la pel·lícula It Follows. Doncs en aquest cas fan una història molt interessant que està escrita i dirigida per el Nick Cassavetes. S'estrena en sales en una versió de 2 hores. Ho dic perquè a Sitges es va estrenar la pel·lícula en una versió de 2 hores i mitja, que és la versió sencera, i que està basada en un best-seller que, a més, ens explica una història real. Es tracta d'un cas sobre una família que és assassinada a casa seva i és segrestada la nena. Resulta que venia d'un matrimoni separat, el pare és un policia que treballa en un petit poble, un policia de l'oficina del xèrif, per entendre'ns. I allà ningú està disposat a investigar aquest assassinat. Tothom entén que és un assassinat ritual d'una secta satanista, però aquesta gent ningú sap on són, tampoc hi ha massa interès, ja dit, per trobar-los, i el que fa el policia és abandonar, o sigui, penja la xapa i va a perseguir aquesta secta i a buscar-los, i el que intenta fer és infiltrar-se en aquesta secta. I a partir d'aquí coneixerà a una noia que va aconseguir escapar i a través d'ella començarà aquesta infiltració. Una pel·lícula dura, amb escenes de violència bastant explícites i també dures, i tot i així bastant recomanable, també amb un missatge religiós sobre el fanatisme, etc. Molt, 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 molt interessant. Mandémosle a Cyrus un mensaje. ¿Tienes ganas de morir? ¿Dónde está mi hija? ¿Dónde está mi hija?
Estás trascendiendo. Ten cuidado conmigo. He probado mucha sangre últimamente y no sé si aún estoy saciado. Papá, mátalos. Mátalos a todos. ¡Yo soy mi libertad! ¡La llevo puesta! Mira esto. Esto es Dios. Una altra de les pel·lícules que aquesta va arribar en cinemes molt selectes, que és com dir, potser amb 2 cinemes o 3 només a Barcelona, i que ara, 15 dies després, arriba a Netflix, és The Killer, el asesino, l'última pel·lícula de David Fincher. Recordem a Fincher com a director de clàssics, com és el cas de Seven i moltes d'altres pel·lícules que ha fet el director. La sèrie Mindhunter també és de les últimes coses que havia vist del director a Netflix. Ara arriba amb aquesta pel·lícula, que està protagonitzada per Michael Fassbender i Tilda Swinton, que ens explica una història sobre un assassí, un mercenari, assassí a sou, que per circumstàncies que ja veureu quan us poseu la pel·lícula, a Netflix s'enfronta als seus caps i entra en una mena de persecució internacional d'aquelles que... I no vull explicar res més, perquè en aquesta pel·lícula hi ha molt de misteri. Es va estrenar al passat Festival de Venècia. David Fincher sempre és garantia. Estem davant d'una de les seves bones pel·lícules i la podreu trobar a Netflix aquest cap de setmana. Cíñete al plan. Nunca cedas la ventaja. Cíñete al plan. Pelea la batalla por la que te pagan. Pregúntate, ¿yo qué gano con esto? Cíñete al plan. La empatía implica la lealtad supone... Eso es lo que hace falta si quieres hacerlo bien. Es sencillo. I per acabar, plataformes, una altra sèrie molt i molt recomanable. Parlem de Para toda la humanidad, For all mankind, una sèrie que podeu trobar a Apple TV+. Es tracta de la seva 4ª temporada, la que arranca aquest divendres, i ens parla d'aquesta ucronia de l'espai, no? Aquesta premissa que començava la primera temporada, què hagués passat si els russos haguessin arribat a la Lluna abans dels americans. Doncs tot això el que fa és canviar tota la història, i seguim aquesta carrera, aquesta cursa espacial des d'una altra perspectiva i en una competició en què s'hi anaven afegint personatges, s'hi anaven afegint països, no? Veiem com entrava Corea del Nord també a la carrera espacial en la temporada anterior, quan la missió era anar a Mart, i ara doncs, passa 10 anys després, ens situem a principis del segle XXI, per tant, la sèrie gairebé han passat 40 anys respecte a la primera temporada, i en aquest cas es tracta de fer una colònia a Mart. I a partir d'aquí es anirà desenvolupant tota aquesta temporada d'aquesta sèrie, una de les millors ucronies de la televisió. Podemos conseguir el objeto más valioso de nuestro sistema solar. Corea del Norte, la CIA, el KGB, todos quieren un trozo del pastel. ¿Es una cuestión de justicia y no de llenarte los bolsillos? ¿Qué vas a hacer con tanto dinero si mueres? Pensaba morir con las botas puestas. Atraparé esa roca cueste lo que cueste. Aquí estamos indefensos. Estoy a millones de kilómetros. Esto no es lo que me contaron. La gente va a seguir sufriendo. Viendo cómo crecen tus cuentas bancarias. Construimos un nuevo mundo para nuestro futuro. ¿Listo para hacer historia? Eso siempre. I aquestes serien les recomanacions d'aquesta setmana. Fins la propera. Adéu-siau.